Has estat pendent de Messi aquest estiu? Hola a tothom, com esteu? Jo he de dir que aquest estiu he descansat. Tenia uns plans per fer, una desconnexió, algunes coses i ho he aconseguit, però d'aquella manera. O sigui, he de dir que en el meu cas el tema Messi m'ha una mica rebentat els plans perquè han passat coses en el món diríem, de les xarxes, de la comunicació, que m'han disparat el cervell i volia estar molt pendent de què és el que estava passant. Però bé, avui en aquesta nova temporada, dic, si la primera temporada del Mariola Mobile aquí a FibraCat TV la vam fer servir com per experimentar, a veure quines coses anaven bé fent amb el mòbil, aquesta ja seria una mica la segona etapa on ja he vist, en aquesta segona temporada ja he vist el que funciona i el que no. Anirem remarcant al llarg de tota aquesta temporada que tot això que esteu veient aquí, que ho veieu a través de les xarxes socials, a través del web, però sobretot a través de la TDT, hi ha un munt de gent que aquest estiu m'ha dit que havia vist l'espai a través de la TDT, a través del canal de la televisió digital de FibraCat. Per tant, que sapigueu, aquells que ho veieu amb una pantalla gegant, que tot això està editat, està muntat, o sigui, sense trampes, tot ho faig a través del telèfon mòbil, fins i tot posar els GIF, l'edició, tot ho faig amb el mòbil, m'hi estic deixant la vista i estic ja buscant tàctiques per millorar la vista, però sí, heu de saber que tot això està fet amb el mòbil i ho aniré recordant al llarg de la temporada perquè a vegades hi ha gent que ho oblida i diu «Ai, és que hi havia una cosa que quedava una mica borrosa, hi havia que no sincronitzava la veu». Clar, poden passar coses com aquestes, que esperem que en aquesta temporada, en aquesta segona temporada ja no passin, perquè ja hem anat aprenent tots plegats com es funciona i com es pot fer tot això amb el mòbil a les aplicacions que ofereix el mercat. I aquest primer Mariola Mobile de la segona temporada el vull centrar a fer-nos entre tots un test. Aquesta segona temporada també els objectius que m'he proposat és que hi hagi com més, diríem, més feedback entre nosaltres. És a dir, no sóc jo que faig un discurs de 10 minuts i tu escoltes i ja està, sinó que vull que també m'ensenyeu coses que, bé, que practiqueu i que m'ensenyeu què és el que quins dubtes heu tingut o bé què heu aconseguit fer, quins són els vostres progressos i per tant tindré evidentment totes les meves xarxes obertes perquè em doneu la vostra opinió. Són aquestes, les deixo aquí apuntades, estic gairebé a totes les xarxes i a tot arreu soc la Mariola, per tant em podeu dir el que sigui. Avui us faré un test per pensar i farem un examen de si realment hem estat desconnectant aquest estiu 2021, les circumstàncies, tot el que ha passat, semblava que haguéssim de ser, o sigui, a la normalitat i no ha estat així, per tant ja hem de viure en aquesta mena d'incertesa, en aquesta inseguretat i ens hi hem de venir i per tant avui farem aquest test per pensar si realment hem pogut desconnectar del tot del telèfon mòbil aquest estiu. L'Olga Vallejo, que és una companya periodista amb qui ja havia col·laborat com ràdio fa molts anys a un programa meravellós que es deia Extra Radi, em va demanar els meus consells per desconnectar del mòbil aquest estiu en un reportatge que es deia L'art de no fer res pel diari Ara i vaig fer un seguit de consells que m'agradaria recordar-los ara ràpidament perquè així després encara us farà pensar una mica més. Són aquests. Primera proposta. Abans d'afrontar-nos a l'estiu, el que jo proposava és que féssim una mica de neteja, una mica de maricondo digital del nostre telèfon mòbil, treure totes aquelles aplicacions antigues que ja no fem servir, desconnectar les notificacions, treure les notificacions, minimalisme, aquesta és la paraula, menys i millor. Anem de vacances una setmana, en aquella setmana fem les fotografies que vulguem, fem els vídeos, tot el que vulguem i organitzem amb carpetes i dies. Primer dia, aquests són els continguts, segon dia aquests, tercer dia aquests. I no penjar res d'aquella setmana. Primera, perquè, bé, la gent que mira les nostres xarxes no té per què saber que aquella setmana nosaltres no som a casa, ho dic ja per tercers, que puguin ja, no sé, penso en robatoris, per exemple. Doncs no, que la gent no sàpiga temporalment on ets.
Això és molt important. I segona, que sí, clar, si estàs penjant coses, estàs pendent de les reaccions de la teva comunitat, a veure què diuen amb allò que has penjat. Per tant, estaries pendent del telèfon mòbil. La meva proposta era que a la setmana següent, quan ja ets a casa tranquil·lament, amb el relax, aleshores aquella setmana cada dia publiquis el que feies la setmana anterior i aleshores ja pots estar pendent de les reaccions i pot ser divertit també, un divertimento de vacances a casa. Aquesta era la meva proposta. Una altra de les coses que proposava era l'automatització, que això jo en les meves xarxes personals no ho he aconseguit fer, però en canvi que sí, a les xarxes socials del programa que dirigeixo i presento a Catalunya Ràdio, el Pop-Up, vam fer una automatització amb una pregunta diària i realment ens ha anat molt bé, teníem contingut, això ja és un consell per la gent que fa continguts, no? Molt seguits, per no deixar, diríem, les xarxes desertes, vam fer aquesta automatització i vam fer l'automatització a través de TweetDeck i també a través de cadascuna de les xarxes socials, no? Perquè així també va més bé. Bé, ara acabarem amb un test on et faré 5 preguntes per veure si d'aquestes 5 preguntes has fet alguna cosa. No faré allò com a les revistes aquelles de psicologia que al final diuen si has dit 3 vegades sí vol dir que ho has fet bé, si només 2 ho has fet malament. No, perquè és de lògica pura. Ja veureu, les preguntes seran un sí o un no. Us faré una pregunta i dirà sí o no i doncs aleshores ja podeu treure les vostres pròpies conclusions i saber si aquest estiu us heu pogut relaxar, si heu estat massa pendents del telèfon mòbil o pel contrari heu agafat el control de la vostra vida digital. Va, anem al test. En moments de solitud, que espero que n'hagis tingut, dinar, sopar, mitja tarda, migdiada, has agafat el mòbil per avorriment? Sí? No. Has estat més d'una hora seguida refrescant el teu timeline de Twitter? Sí? No. Has mirat sèries a través del telèfon mòbil i a punto dins del llit? Sí o no? Ha de ser el llit, Sí o no? Alerta, aquesta és una pregunta important perquè cada vegada hi ha més gent que té sempre el telèfon mòbil silenciat, és el meu cas. T'han trucat per telèfon i no l'has agafat perquè tenies el mòbil silenciat? Sí? No. Clar, és que dius, no hem d'estar pendents del telèfon mòbil, però això saps què vol dir? Que després a vegades et truquen per telèfon per dir-te alguna cosa que a vegades és important i no l'agafes. I 5a pregunta, i aquesta definitiva, has estat pendent dels grups de WhatsApp? És a dir, has entrat en conversa en grups de WhatsApp de veïns, de família, de companys de feina. Has entrat en conversa? Sí o no? Bé, és aquest test que he fet de les 5 preguntes, cadascuna de les quals és per fer una anàlisi de quins han estat els nostres hàbits digitals aquest estiu i també fer com una reflexió i ser conscients del que fem, perquè moltes vegades ja no sabem si estem dins o fora el telèfon mòbil, no? Per tant, és important que tinguem clar què és el que fem. I no passa res, si totes aquestes coses les hem fet, hem estat bastant pendents del telèfon mòbil, però nosaltres això ens fa feliços, no ens ha estressat més del compte, a més, hem pogut combinar amb fent un vi, fent un àpat o parlant molt més amb els fills que mai, doncs no passa res. És a dir, el que estem buscant, com jo sempre dic, és la nostra felicitat digital. Per tant, no ho sé, jo el que sí que tinc clar és que aquesta temporada m'ho agafaré tot molt més a poc, no patir perquè no estic pendent, sinó doncs això, fer menys coses millors i sobretot més a ralentí, més a poc, per estar bé amb nosaltres mateixos. Fins al pròxim, adeu!